Hola amics, què tal? Benvinguts al meu canal. Avui anem a fer depuració, no de 5 minuts, però haig de fer depuració de la roba blanca. O sigui que he tret tot el dels calaixos, ho he posat aquí sobre del llit, m'ho he mirat i ara doncs, vaig a ordenar-ho bé. Anem allà? Veieu? Tot el que tenim. No és molta cosa, No és molta cosa, però és que, clar, només vivim 2 persones i tampoc cal tenir tants jocs de llit ni tantes coses. Per tant, vaig a posar en l'armari que tenim aquí davant, vaig a col·locar les coses per tenir-les més a la vista i saber el que hi ha, perquè estava una mica embolicat. En aquest primer calaix posaré les fundes nòrdiques. He comprat una colxa blanca, però aquesta la posaré a dalt de l'armari. Vaig a treure això del seu paquet, perquè tot i que va bé, que es pogués guardar així, però és que no m'hi capen a l'armari. He depurat un altre espai. Com avui és dissabte, doncs tinc més temps, per tant avui l'he dedicat més estona, però ja tinc una altra àrea de la casa depurada i arreglada. Gràcies per escoltar-me. Si t'ha agradat aquest vídeo i pots treure algun profit, recorda, subscriu-te al meu canal, fes-li like, que m'ajudarà a créixer i fins un altre dia. Continuem amb les depuracions, que hi ha molts raconets de la casa que s'han de depurar. La propera vegada tinc en ment fer els llibres. Els llibres de l'escola, no llibres de llegir. Llibres de l'escola, perquè jo guardo llibres de l'escola des que vaig començar. I la veritat és que molts han passat de moda, no s'utilitzen, no els utilitzo. Sí que hi ha algú que em porta bons records i és més sentimental que una altra cosa, però ara que m'hauré de jubilar, doncs la veritat és guardar aquests llibres em sembla que és un espai inútil. Per tant, faré un esforç i tot el que no necessiti i que no sigui útil per ningú, perquè a més ja pràcticament alguns ja no són útils per ningú, doncs els depuraré a reciclatge. Ens veiem al proper vídeo. Gràcies i adéu.